No. Us basarem en la Bíblia, una part del Nou Testament, i avui és de Lluc, capítol 2. Vale? I diu així. Per aquells dies sortí un edicte del César August, ordenant que es fes un cens de tot l'imperi, i aquest cens va ser anterior a quan Quirini ens governava a Síria, fa molta estona. I va aparèixer un pregoner en el poble, escoltat per dos soldats, i anava dient: en nom de l'emperador romà, César August, vos faig a saber que d'aquí un mes tothom, homes, dones, fills, s'han d'inscriure en el poble de bon procedeixen per fer el cens, i així l'emperador sabrà quanta gent hi ha i com a cada gent ha de pagar els impostos de Roma. Els qui no s'inscrigui perdrà tots els seus béns. I així ho van fer. Tothom va anar en els funcionaris i es va anar a inscriure. Perquè, clar, és que si no s'inscrivien, perdien tots els seus béns. Bueno, tot el que tenien ells. Tot el que tenien ells. I tothom es va anar a inscriure. Anaven allà, escrivien el nom. Josep i Maria, vos en recordeu que Josep i Maria estaven de camí? També hi van anar. Tothom es va anar a escriure, cadascú en el seu poble. També Josep va pujar a Galilea des del poble de Nazaret, Judea, el poble de David, que es diu Belém. Josep s'havia d'inscriure a ell i a la seva esposa, que esperava un fill. Maria, aquells dies, mentre que eren allà, es va posar de pa. Va tenir aquell fill. Van haver d'anar a cercar una casa. Tots els hostals eren plens. No hi havia cap puesto disponible. I al final van acabar dins un estable. Com us he dit, va néixer Jesús. Allà mateix, a prop d'aquella establia, a les afores de Belém, hi havia uns pastors. Els pastors feien nit i dia. Estaven nit i dia en el camp, a l'intempèrie. S'escaufaven vora d'un foc i guardaven els seus benats. Aquell mateix vespre estaven tots a la vora del foc. Es contaven com havia anat el dia. I una gran llum hi va anar. Van quedar tots il·luminats d'aquella gran llum i se'ls hi va aparèixer un àngel. Mirau, se'ls hi va aparèixer.
Tots van quedar un susto de mort. Van fent fora. Tremolava. I aquell àngel els hi va dir: no tingueu por. Us anunci una bona notícia que durà a tot el poble una gran alegria. A la ciutat de David us ha nascut un salvador, que és el Messies, el Senyor. Això us servirà de senyal. Trobareu un infant amb bolquers posats dins una menjadora. Quants anys el va acabar de xerrar? A l'instant es va unir a ell una... Però l'àngel els hi va dir: no tingueu por. Un estol d'àngels cantant, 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 i els pastors van començar a cantar amb els àngels. Aquesta cançó i tot va desaparèixer. Els àngels se'n van anar, es llum també. Llavors els àngels se'n van tornar al cel i ven a nivell de les persones. Com us ha passat? No se'n podien envenir d'allò que els havia passat. I un d'estar ens va dir: anam a Belém, abans si està com us ha dit l'àngel, es ve. I així ho van fer. Van partir, caminat cap a Belém tots, a on anam, que era allò que havia passat. Van atracar en aquella cova, en aquella estable, on hi havia Josep i Maria. I van adorar aquell fiat. Estava molt coberta. Nosaltres, deien ells, nosaltres no som ningú. Ningú mos té en compte. Sempre estem en el camp i feim feina i només mos venen a veure quan volen llana. Aquesta vegada, Déu mos ha triat a nosaltres perquè anunciem a tot el poble que Messies és nat. I així ho van fer. Estaven elevats d'allò que havien vist, d'aquell àngel que els havia aparegut, i se'n van anar cap a el poble. Se'n van anar cap a el poble de Belém, tots se n'anaven i anaven escampant aquella notícia. I aquella llum que aquell àngel els havia donat. Perquè havia nascut el Messies, el nostre Salvador. Tothom estava espantat de lo que contaven aquells pastors, de lo que havien vist, de lo que havia passat. Paraula del Senyor. Us alabam. O no, creurem? Que trobeu.